Dels Premis GAR 2015. I ara donem la benvinguda al senyor Ramon Sicart, president del comitè organitzador. Autoritats, amigues, amics, bona nit a tothom. Aquest és el segon any i últim de la meva presidència dels Premis GAR. No voldria acabar sense donar les gràcies a totes les persones i institucions que van dipositar la meva confiança en la meva gestió. Tot seguit es lliurarà el Premi Honorífic Fundació Banc Sabadell a la senyora Susana Solano. Demanaríem que pugés a l'escenari el senyor Miquel Molins, president de la Fundació Banc Sabadell i patrocinador principal d'aquests premis. Bona nit a tothom. Us vull donar les gràcies per la vostra assistència i també fer menció i agrair als membres del jurat per haver depositat confiança en la meva obra i haver-me votat per aquest premi. I ara coneixerem amb més detall la valoració dels premis de la mà del president del jurat, el senyor Jaume Vidal. Bona nit, amics i amigues. I dic amics, com podria dir, bona nit i benvinguts, autoritats, honorable senyor Ferran Mascarell, conseller de Cultura, excel·lentíssim senyor Xavier Trias, alcalde de Barcelona, galeristes, col·leccionistes, membres del jurat, crítics, mitjans de comunicació i tots plegats amants de l'art. I dic amigues i amics perquè la nit del galerisme és la trobada d'un sector que està agermanat per una finalitat última, viure l'art. I sense més dilació demanem que ens acompanyi dalt de l'escenari el senyor Ramon Sicart, que farà entrega del primer guardó de la nit. El jurat ha acordat atorgar el Premi GAC 2015 a la millor exposició en galeria a la Galeria Estrany de la Mota i l'exposició Veure Visions d'Ignasi Avellí. Jo crec que tota la gent que treballem en el món de l'art som una mica corredors de fons i l'únic avantatge que tenim és que no correm sols. Nosaltres hem corregut la nostra trajectòria al costat de la de l'Ignasi i estem molt contents per tot el que ha succeït. Seguidament demanem que ens acompanyi dalt de l'escenari el doctor Josep Santacreu, conseller delegat de DKB, qui farà el Premi GAC DKB a l'artista jove per la millor exposició en galeria és per Alicia Koff, per l'exposició Seal Sounds Under the Floor de la galeria Joan Prats de Barcelona. Especialment volia doncs dedicar aquest guardó als artistes que actualment són majoria que treballen sense un suport institucional, diguem-ne, consistent i que malgrat això són els que alimenten el món de l'art contemporani. Convidem a l'escenari el senyor Jaume Vidal, president del jurat dels premis de l'edició d'enguany. El jurat ha volgut atorgar el Premi GAC 2015 a la crítica a Joan Maria Minguet. Quan em van comunicar aquest premi, a l'hora que em posava content, molt content, se'm va passar pel cap si havia de renunciar. Fins i tot vaig recordar aquelles paraules d'Eric Satie: la qüestió no és rebutjar la Legió d'Honor, abans cal encara no mereixer-la. Però no he trobat cap motiu per refusar aquest premi. Ben al contrari, per què havia de fer-ho si està convocat pels companys galeristes
i concedit per un jurat ple d'amics i de gent que admiro. Demanem que pugi a l'escenari la senyora Violant Porcel, membre del comitè organitzador. El Premi GAC 2015, el mitjà de comunicació, és per al suplement Cultures de la Vanguardia. En les meves passejades d'infantesa i adolescència vaig tenir oportunitat de familiaritzar-me amb l'univers de la Gaspar, la René Métras o la Dalmau. Molt aviat vaig entendre que les galeries creen ciutat i creen cultura. I en les meves gairebé ja 4 dècades de periodisme cultural, una de les meves satisfaccions ha estat poder mantenir-me en contacte permanent amb aquest món. Oh, i ara arriba el torn de saber qui és el guanyador del Premi a la Galeria per la seva projecció internacional que entregarà el president de l'Associació Art Barcelona, senyor Joan Anton Maragall. Gallery Méndez Wood Diem has become one of the most iconic cultural spaces in São Paulo. Receives the award Felipe Mac from São Paulo. Bona nit. I don't speak Catalan, so I will speak in English. It's a great pleasure, honor and a happiness to get to know that the work that we've been developing the last 4 years and a half has reached Catalonia and has has created visibility in the minds of the jury and of the people who are part of such a fantastic prize. I demanem ara que pugi a l'escenari el senyor Albert Gran, president del Gremi de Galeries d'Art de Catalunya. El jurat ha atorgat el Premi GAC 2015 en col·leccionisme a Andreu Rodríguez. Bona nit a tothom. Bé, la meva llista d'agraïments seria infinita, per tant, m'assenyiré a felicitar i agrair a tots i cada un dels galeristes que esteu aquí, que ja porteu 8 sessions o 8 anys fent aquesta magnífica nit del galerisme. I el lliurament d'un dels darrers guardons de la nit el farà el conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'honorable senyor Ferran Mascarell. El jurat ha volgut atorgar el Premi GAC 2015 a la galeria per la seva trajectòria a la galeria Covassa. Como has visto en las paredes del MACBA está inscrito la clave es compartir. Por esto quiero compartir este premio con mis tres colaboradores que han aportado todo su trabajo, su ilusión, su dedicación y su amor por la fotografía. Demanem a l'alcalde de Barcelona, excel·lentíssim senyor Xavier Trias. El jurat ha atorgat el Premi GAC 2015 al comissariat a David Armengol i Martí Manent per l'exposició Capítol 1, Crònica, Narració, Història i Subjectivitat. Una tasca per oferir uns continguts que siguin lògics, uns continguts que tinguin pes, uns continguts que afectin la societat, perquè d'alguna manera és el nostre desig. Perquè per aquest projecte, han passat molts artistes, han passat altres agents, altres comissaris, altres crítics, i volem doncs agrair també en aquest sentit i dedicar un premi que ens fa molt feliços, no? He de confessar que portava uns 10 o 12 fulls per llegir-vos, però em sembla que atès que el que m'han demanat és que enraoni, i jo sóc educat i quan m'ho demanen ho faig, i a més m'han demanat que sigui curt, enraonaré i seré curt. Pues jo crec que realment tenim un sector que tirarà endavant amb força i es pot convertir en un sector que ens faci avançar d'una manera especial i que remogui moltes consciències. Jo els puc dir que l'Ajuntament de Barcelona estarà al seu costat i buscarà aquesta complicitat. Moltes gràcies.